Les Nacions Unides van proclamar l'any 1990 que el dia 1 d'octubre seria el Dia Internacional de la Gent Gran. A Barcelona es fan diverses activitats i la cadena de gimnasos DIR fa un homenatge als socis que celebren els 90 anys i els que tenen més de 75 anys. Ens trobem amb la Isabel, directora de la Fundació DIR. Explica'ns quines activitats hi ha programades per avui. Ara mateix hi ha una classe de fitness que també forma part de la programació. Exacte. Ara estan fent una classe de fitness que, com veus, és absolutament exitosa. Paral·lelament hi ha una classe també d'aquagym, també com a activitat dirigida, però sobretot ara a partir de les 12 començarem pròpiament el que és un homenatge que fem cada any a totes aquelles persones sòcies del DIR que durant aquest any fan o han fet 90 anys. I se'ls entregaran unes medalles i un ram de flors? Se'ls fa una placa commemorativa i se'ls dona un carnet VIP que anomenem nosaltres, que vol dir que a partir d'ara poden entrar gratuïtament a qualsevol dels nostres 18 clubs. I en els diferents gimnasos del DIR, ara estem a DIR Maragall, però en tots els de Barcelona, quanta gent gran hi ha? Quants socis? Mira, tenim actualment, a veure que t'ho digui bé, 1.463 aproximadament socis més grans de 75 anys. I d'aquests, uns 35 tenen més de 90 anys. I avui són 13 persones les que homenatjarem que fan o han fet 90 anys. I pel que es pot veure ara mateix aquí amb les imatges, són molts els que venen cada dia aquí al DIR i sobretot els que han participat avui. Molts. La veritat és que és un goig, és un segment de socis que nosaltres són els que més ens omplen de goig, de que ens hagin fet confiança i de que DIR en definitiva sigui casa seva, perquè venen cada dia. Bueno, i això fa que estiguin així com estan. Veieu? Exacte. Doncs moltes gràcies, Isabel. Anem a parlar amb la Pilar i amb la Rosa. Bon dia. Hola, bon dia. Quants anys fa vostè que ve aquí al DIR? Pues 30 i pico d'anys. 30 i pico d'anys. I ve cada dia? Ha vingut cada dia? Sí, els 4 primers dies de la setmana vinc cada dematí. I quines activitats sol fer? Quines activitats sol fer? Aeròbic. Y la Pilar, usted también hace muchos años que viene aquí, ¿verdad? 20 y tantos años. ¿Y qué actividades hace normalmente? ¿Qué actividades hace normalmente? No te he entendido. Por la mañana, 2 clases seguidas y luego el ping-pong arriba. Muy bien. Doncs ja ho veieu, aquí els participants d'aquest homenatge estan animats i agraïts amb aquestes diferents activitats que hi ha programades. Ara aquesta classe de fitness ja està a punt de finalitzar, però encara ens esperen moltes sorpreses més al llarg del dia.